Començo jo, bona tarda a tothom, perdoneu aquests 3 minuts d'espera, però no sabíem si al final ens acompanyava algú de la casa o no, i tampoc sabem massa com ho farem, però com que ja no és la primera vegada que fem una presentació i ell és l'autor, jo faré de presentador. Us presento en Damià del Clot, té una llarga trajectòria política, ha estat alcalde durant 2 legislatures de Vilassar de Mar, president del Consell Comarcal del Maresme, però a banda de la seva trajectòria política Esquerra Republicana de Catalunya, no tocarem el tema perquè venim avui a parlar del llibre i de coses agradables. Ell també és advocat en exercici, és doctor en Ciències Polítiques, és llicenciat en Dret. Perdó, no s'ha sentit res del que he dit fins ara? Sí, alguna cosa així? Ah, clar, és que ens hem d'acostar més que res perquè això es grava. Sí, això es grava, eh? Bueno, doncs ara ja deixo de dir bestieses, ara que es grava, però és que acabo, això no sé, no sé com ho hem de fer. Doncs... Hòstia, com ho tens, Jaume? Agafa això, agafa aquest, si cas. Espera, fem una cosa, jo agafo aquest i tu agafes aquest. No? O ens compliquem molt la vida? No, sí, ens compliquem molt la vida. No podem fer pitjor. Bé, no, ho podem fer tan malament com vulguem, perquè com que el llibre és molt bo, disculpareu qualsevol cosa que fem malament, que quedarà compensada amb escreix amb les bondats del llibre. Deia que el Damià aquí fa poc que he tractat, perquè resulta que va ser alumne meu a la facultat, devia venir poc perquè no el recordo, o potser encara portaves un altre look de pentinat i per això no t'acabo de recordar, però us deia que és, a banda de la seva activitat política, és llicenciat en Dret, doctor en Ciències Polítiques, professor de Dret Constitucional, ha estat a la UB, a la Autònoma actualment. És autor també no només dels llibres del llibre que presentem avui, que és el tercer d'una trilogia, sinó que també és autor de novel·la negra, i a banda està escrivint altres llibres costumistes i ara escriu un interessantíssim sobre la història del Girona, que ahir va fer 90 minuts excel·lents fins que va encaixar un gol a l'últim minut. Ostres, que va ser un... I bé, vaig conèixer el Damià de casualitat, com a alumne no es va donar a conèixer gaire, però quan presentava el seu primer llibre, el llibre L'Ofer, em va alertar un amic comú, que és un jutge, un magistrat d'Àgora Judicial, i diu, ostres, has de venir, que un amic meu, sou companys de promoció, no? Amb ell, amb en Joe. Un amic meu ha escrit un llibre fantàstic, i si a mi en Joe em diu que un amic seu ha escrit un llibre fantàstic, doncs me'l crec i vinc a veure't. Va ser una mica estrany, perquè clar, llavors ella estava encara d'alcalde d'Esquerra, d'això, i eren tot de càrrecs d'Esquerra, arriba allà un de Junts i quasi que venen els serveis de seguretat a fer-me fora, em vaig quedar allà discretet a l'última fila, i us he de dir que la presentació del llibre, que després vaig llegir, em va encantar la presentació, em va encantar el llibre, perquè a més, com he dit alguna vegada, crec que ho he dit també amb algun dels pròlegs de les edicions anglesa o castellana del primer llibre o dels pròlegs del segon i del tercer llibre, és el llibre que m'hauria agradat escriure a mi. De fet, amb l'enyorat Miquel Strubel ens havíem proposat, havíem començat a escriure aquest llibre o estàvem plantejant-se la idea d'escriure aquest llibre fins que vam trobar el llibre del Damià i vam dir, escolta, això és insuperable, Miquel, dediquem-nos a una altra cosa, perquè el llibre que ha escrit el Damià, que és el llibre que ens hauria agradat escriure a nosaltres, ja no el superarem, per tant, dediquem-nos a, com dèiem, una altra cosa. És un llibre que té origen a la seva tesi doctoral. Jo t'he dit alguna vegada que ell té una tesi doctoral porcina, com el porc, perquè ho ha aprofitat tot. De la tesi doctoral ha tret de moment 3 llibres. Va treure un primer llibre, que és L'Ofer, que a més va venir, ara ho comentàvem amb en Josep Casulleres, va sortir al moment oportú quan es començava a parlar del que és L'Ofer, que era una cosa coneguda per descomptat entre el món acadèmic, coneguda, teoritzada a Alemanya de fa molts anys, molt coneguda ja també més àmpliament per gent ja no jurista, fins i tot a tot Llatinoamèrica, però que a la nostra cultura encara era una cosa poc coneguda. Va ser el llibre
amb el que vaig descobrir, ho he dit abans, el Damià, em va encantar. Un llibre que, a més de ser molt escrit amb molt rigor, perquè recordem que es tracta d'un professor universitari, que és una part d'una tesi doctoral de ciència política, és un llibre que pot llegir qualsevol, que no requereix tenir coneixements jurídics o de ciència política avançat per conèixer-lo i per fruir-lo. El que vulgui profunditzar més a les notes a peu de pàgina pot anar més enllà, però que és un llibre de lectura deliciosa. I una vegada ja estava impactat per aquest llibre, va treure la segona part de la trilogia, que és Anatomia del Deep State espanyol. Un llibre sensacional. El Damià encunya la tesi, que m'encanta i l'he repetida moltes vegades, sempre et cito, l'he repetida moltes vegades, de que defineix Espanya com un estat dual. Què vol dir això? Vol dir que sota l'arquitectura formal, sota l'aparença d'un estat de dret, perquè agafes tu la legislació, la Constitució espanyola, i és un estat de dret amb separació de poders, amb eleccions periòdiques netes amb les que s'escull un Parlament, que escull un govern, etcètera, etcètera. Sota aquesta estructura o arquitectura d'estat de dret, per sota hi ha tota una sèrie d'òrgans o organismes, que és el Deep State, són les clavegueres de l'Estat, que no estan veritablement subjectes a aquest poder democràtic sorgit de les urnes, de la separació de poders, etcètera, etcètera. I aquest poder, que bàsicament a mi m'agrada definir com uniformats i togats, uniformats, i això va des de l'exèrcit, la policia, la Guàrdia Civil, bueno, els de les clavegueres, aquests no van amb uniforme, però parlen d'una forma que és que sembla que sigui un uniforme, el tenen per la parla, els Villarejos and Company, i els togats, i aquí incluïm no només el poder judicial estricto sensu, sinó també els fiscals, advocats de l'Estat, Tribunal d'Ajuste de Cuentas, incluem els funcionariats de l'Estat, tots aquests que són els que porten el control efectiu de l'Estat, que, com diu el Damià, aquests els és igual el que ordeni o les directrius que doni el poder legítim dels governs de torn, perquè aquests tenen la seva raó d'Estat, que en definitiva és la unitat d'Espanya, la monarquia, la preservació de l'estat quo, i llavors aquests van a la seva bola i fan la seva batalla tergiversant, manipulant tot el que convingui les lleis existents per reprimir la dissidència i per poder mantenir aquesta situació. I després d'aquest segon llibre que vam presentant aquí fa un any i escaig, ja s'ha acabat, va seguir escurant el Damià la tesi doctoral i va treure aquesta delícia que avui presentem, que ja va per la segona edició, aquest llibre que el vam presentar per primer cop a Prada, a la Universitat Catalana d'Estiu, el 18 o el 19 d'agost, que encara no havia ni arribat a les llibreries. Comptàvem amb la presència del president Puigdemont, que finalment va fer un vídeo, perquè tal com està la situació després dels fets del 8 d'agost, hi havia por de que algun comando intentés alguna operació d'aquesta i després ve a discutir l'Audiència Nacional si la detenció era legal o il·legal, però va fer un vídeo molt maco el president comentant el llibre, i que després hi hem presentat també en diverses ocasions, que és Colpisme. I aquí ara parlarà l'autor, que és el que l'ha escrit, jo l'he llegit. Tu l'has llegit o no? Jo l'he llegit. No, ho pregunto perquè, és a dir, jo normalment, que he escrit alguns llibres, després no me'ls he llegit mai. I no, és que és una cosa, com això els hi passa als directors de cinema també, que tu l'has anat escrivint de forma diferent com al final acaba publicat. Jo alguna vegada he dit, si hagués llegit allò que he escrit seria savi, probablement. Jo no m'he llegit mai allò que és que tu te l'has llegit. L'he llegit en Word, però en llibre no. De tirada, perquè és una cosa diferent. Per això busco una cosa, no és la trobaré ara. Veus, perquè com que l'has escrit no l'has llegit i per això et costa dominar-lo. Doncs Colpisme, el Damià planteja una tesi molt interessant, que és que a partir del 23F, un cop d'estat, el Tejerazo, que no va, com diu el Damià, no va prosperar amb la seva vessant militar, però sí va prosperar amb la seva derivada jurídica,
i això es plasma en una sentència que dicta el Tribunal Constitucional l'endemà, el 24 de febrer del 81, que diu que autonomia no és sobirania i que, per tant, que la sobirania única reside en el poble espanyol, allò d'una part de l'article 2 de la Constitució espanyola. A partir d'aquell moment, aquella reunió que fa el rei amb els partits no nacionalistes, amb tots els partits dinàstics i tot el que va venir després, es produeixen cops d'estat de baixa intensitat, cops d'estat híbrids, com li agradaria al president Puigdemont, que són el mateix, agafant la definició de Kelsen, autor molt citat ara pel president de la Sala Segona del Tribunal Suprem, pel Manuel Marchena. Són cops d'estat perquè, en definitiva, el que fan és subvertir el que diu l'ordenament jurídic, tant amb la seva lletra com especialment amb el seu esperit, i des de llavors hi ha tota una llarga llista d'actes jurídics, però principalment resolucions judicials, que estan fent petits cops d'estat permanents, que estan fent dir a les lleis una cosa diferent d'allò que les lleis diuen. Això ho hem vist amb algunes resolucions judicials que tenen gran repercussió mediàtica, com és tot el tema de començant per la LUAPA o les sentències recents, les resolucions les més recents que han decidit inaplicar l'amnistia amb unes teories que escolta'm, ni sent màster del paraulògic ets capaç de fer una tergiversació de paraules tan ben trobada com la que arriben a fer. Ho hem vist quan van decidir quin dia s'havia de votar o deixar de votar, o les quotes del català a l'escola. Ho hem vist amb moltes coses de molta repercussió, la mateixa sentència del procés que condemna per una sedició que no va existir perquè els fets eren manifestament carents de rellevància penal quan el propi legislatiu espanyol havia derogat, feia ja una pila d'anys, el delicte de convocatòria de referèndum il·legal. Ho veiem amb aquestes sentències de més repercussió mediàtica, però els advocats en exercici ho estem veient també diàriament en temes molt més petits, en temes administratius, en temes administratius de conflictes de competència entre administracions, doncs on es van fent interpretacions recentralitzadores, interpretacions que cada dia retallen més els drets que semblaven una conquesta ja ferma de la societat després de la transició. Ho estem veient en temes civils de molts tipus, per exemple, tots els temes de les immatriculacions de l'Església Catòlica, però estem veient, lògicament, amb molta més intensitat a l'àmbit penal. A l'àmbit penal, des de la repressió de la dissidència, el dret i aquest tercer llibre, des d'aquest punt de vista, ens enllaça amb el primer de la trilogia, amb el Lofer. El dret s'està utilitzant no per allò que hauria de servir, que és per solucionar conflictes sorgits al si de la societat, sinó s'està utilitzant la força coactiva que té el dret per reprimir la dissidència. I si això no és delicte, és igual, perquè ja ho interpretaré d'una forma que condueixi a delicte. I estem en aquesta situació, que és una situació, com deia, no el passarem avui el vídeo del president, no? Ah, no, perquè com que això seria més complicat. Doncs bueno, aquesta mena de microcops d'estat que es van donant, perquè aquest poder, o aquest deep state espanyol, s'ha donat que fer cops d'estat, dels que Espanya té una gran tradició, al segle XIX li deien pronunciamiento, bueno, i al segle XVI i XVII li deien tumultos, que ara ha tornat a sortir. Hi havia, que és el que van castigar els neerlandesos a Flandes, el Tribunal de Tumultos. Doncs primer es deien tumultos, després es van dir pronunciamientos, o cops d'estat, alzamientos, no? I Espanya té una gran tradició colpista amb totes les seves vessants històriques, però s'han adonat que al segle XXI, quan tot el que passa té una repercussió molt més gran perquè cada cop hi ha més premsa i hi ha xarxes socials i tot és molt més global, i al si d'una Unió Europea això no és presentable, no és presentable ja tornar a fer cops d'estat amb bigoti i tricorni,
i per tant jo no em canso d'exaltar, no perdo el punt, aquesta magnífica portada. Fixeu-vos que sota la, aquí hi ha un jutge amb punyetes amb unes manilles a la mà, que un jutge no les hauria de portar, però un tricorni al cap. I aquesta portada és identificativa clarament del que és la tesi central del llibre. Com hem canviat, a mi em sembla que hi ha un subtítol que amb ulleres podré llegir, sí, que diu "Culpisme de la violència militar al lawfare judicial". Violència segueix havent-hi, però és una ambiental. Les violències sabeu que són ambientals, la que avui està caracteritzant. I malauradament, això és una realitat cada cop més ferma, però gràcies a llibres com el del Damià del Clot i gràcies a la feina divulgativa que se'n fa, cada cop hi ha més consciència. A Catalunya jo crec que la consciència és molt clara. Una de les derivades que ha tingut el procés és que, bueno, nosaltres ja ens dedicàvem al món del dret, el Damià i jo, però tots els que sou normals, que no us dedicàveu a això, en aquests anys heu fet un màster de dret, perquè només de seguir l'actualitat política, bé, teniu una sèrie, jo com fa 5-7 anys deia que era catedràtic de dret processal, la gent sabem que mirant diu exactament això que és, ara en parlen de competències, d'euroordre, de forats, la gent, o sigui, en menys a la Juan Carlos us haurien donat un doctorat, en molt menys que el que heu fet aquí. Jo crec que a Catalunya la ciutadania està molt formada ja en matèria jurídica i ha pogut copsar perfectament com s'està utilitzant d'aquesta forma tergiversada i tendenciosa, però hem de seguir fent pedagogia fora. Per tant, i amb això acabo, una última cosa que volia destacar de l'obra del Damià del Clot, aquí hem d'agrair-li al Toni Strubel, que havíem començat amb el germà, amb el Miquel, quan vam veure aquell llibre que volíem escriure, l'Ofert, que és que es deia l'Ofert a més, no? I ara havia escrit el Damià. Recordeu que el Miquel Strubel té escrit un llibre sensacional que es diu Lying for Unity, que explica en anglès i per tant per la comunitat internacional com els mitjans espanyols, la diplomàcia espanyola, el poder econòmic, tots els poders espanyols, la llotja del Bernabéu, resumint, ha mentit per preservar la unitat d'Espanya, han venut a fora un relat d'una cosa que no existeix, i per tant és important que aquests llibres tinguin dimensió més enllà dels països catalans, i per això va ser amb el Miquel que vam començar ja la traducció de l'Ofer a l'anglès, el castellà també s'ha publicat a Sud-amèrica, està tenint repercussió, també al món anglosaxó, i per tant acabo recomanant-vos la lectura de, no només de Culpisme, que és el més actual, sinó de tota la trilogia, i agraint al Damià. Clar, escriure un llibre no és una cosa fàcil, No. Ni ben retribuïda. Tampoc. Perquè és a dir, jo de tant en quant, encara ara fa temps que no m'hi poso, però de tant en quant rebo un xec de 58 euros, sí, carai, amb retenció, que són els drets d'autor d'algun dels llibres, que d'això no es viu, d'això no es viu, i són moltes hores les que... Perquè al final els llibres són una mica com els espinacs, quan tu fas el manuscrit és un totxo així, però quan el passes d'això, ostres, sí que ha reduït això, perquè tinc totxos d'aquests de treballs que he fet per càtedres i això, i que són allò que impressiona, i després t'ho donen i sembla que no... Sembla que això t'ho havia fet en dues tardes. No s'ha fet en dues tardes, costa molt escriure una cosa tan ben feta. Hi ha una frase del Cervantes, no del Quijote, però sí del Cervantes, que diu que aquello que se lee sin ningún esfuerzo seguro que ha sido escrito con un gran esfuerzo. I això és propi dels llibres del Damià, perquè es llegeixen tan bé, tan fàcil, que diu, això ho podria haver escrit jo mateix, posa aquí, jo vaig posar i no me'n vaig sortir. Es llegeix amb tanta facilitat que denota que hi ha una gran feina darrere, i per tant no només felicitar-te, sinó agrair-te que hagis fet aquest esforç divulgatiu, que ens queda molta lluita per fer. I ara tens tu la paraula, estimat. Bueno, agraïments primer al Jaume, perquè pobre m'acompanya totes les presentacions que fem
i sempre disposat a fer-me un cop de mà i a parlar bé de mi, que crec que és l'únic que ho fa, vull dir que... I a més, ara hi diu... No, ja... fora del teu partit n'hi ha uns quants, que parlen bé de també, tu. També, de fet, un dia t'ho vaig dir, i he intentat buscar una foto, que és de l'any 2000-2001, abans hi havia la imposició de togues. Sí. Encara hi és o no, això? Encara sí, hi és, sí, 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 encara és. La imposició de togues era quan un col·legiat es col·legiava, necessitava un padrí que l'havia de padrinar, que havia de ser un col·legiat més antic, i el degà del Col·legi d'Advocats, bueno, no sé què... Feies fèiem un ritual, no? Era sí, com una mica ritual, sí, no? Una, sí, i tinc, el ritual i tinc... del jurament o promesa... El jurament o promesa de Torrat. De respectar les normes... A Madrid fan de acatar la Constitució amb fidelitat a la monarquia, aquí de respectar les normes deontològiques de l'advocacia, va ser la traducció lliure I, que vam fer. I això va ser, jo recordo, això va ser el 2000, que jo tenia el cabell llarg. Jo era el jefe, llavors. I tu eres el el degà, i tinc una fotografia amb un dels meus millors amics, que era el padrí i tal. El que passa que la meva mare no sé què va fer, que... i l'he buscat per ensenyar-te-la, però no la trobo. I estic jo amb la toga, tu amb la toga, i tu estàs de cara, jo estic com d'esquena. Una toga i punyetes. I després hi ha el padrí darrere amb la mà així a l'esquena, estava amb la mà a l'esquena. I això ho feia amb el Col·legi d'Advocats allà. Sí, sí. Però bueno, jo l'havia tingut de professor, ara no, és que no recordo, devia ser 97, 98, no ho recordo, no ho recordo. O del màster, pot ser d'un màster? De tot, sí, sí. Pot ser un màster? Fet de tot. I diuen que el que sap fer quelcom ho fa i el que no sap fer ho ensenya els demés. Exacte. I jo, per tant, porto molts anys de professor. I bueno, llavors em va... El Josep Maria Noales, que és un bon amic nostre, que va ser company meu de facultat, va ser qui ens va presentar quan vam treure l'Aufer, no? I l'Aufer és un llibre que, com bé explicava el Jaume, és un llibre que ha tingut molt d'èxit. De fet, ara va per la quarta edició, encara es continua venent molt, perquè nosaltres, l'editor que he tingut, el Jordi Soler, que és l'editor de Boliana, és una persona que continua molt la vida. La vida útil dels llibres són 2-3 mesos, no són més. I en canvi, el Jordi Soler és una persona que va constantment a fires, va constantment a setmanes del llibre en català i tal, i la vida del llibre continua encara inclús venent-se. De fet, explicava en Jaume, quan vam anar a Prada, aquest llibre encara no estava a la venda. I em va portar uns quants, però de fet em va vendre més de l'Aufer que d'aquest, perquè ell en tenia encara molts. No? I el llibre de l'Aufer deu el seu èxit, no només als prologuistes que van fer el pròleg, que hi havia aleshores el Carles Mundó, que havia estat conseller de Justícia, que tu coneixes també perquè és advocat, el Jordi Matas, que va ser professor meu de Ciències Polítiques, i director de la tesi també? O no? No, ell va ser, ell el volíem proposar com a membre del tribunal, que al final va ser en Josep Maria Reniu, que també va ser professor meu de Ciència Política. El director de tesi va ser el Joan Lluís Pérez Francesc, que va ser el que d'alguna manera em va dir, escolta, incorpora això de l'Aufer, no? Perquè a la tesi, com explicava el Jaume, la tesi té un moment important, que és quan la meva intenció, la intenció inicial de la tesi era treballar sobre el conflicte que va haver-hi quan es va modificar la reforma de l'Estatut, us en recordeu, anys 2006 a 2010, sobretot del 2000, diguem-ne, 5, diria que del 2003, que hi ha les eleccions que donen la presidència al Pasqual Maragall, s'inicia tot aquest procés de reforma, que en parlaven tots els partits polítics, des d'Iniciativa fins a Esquerra, PSC i tal, després haver-hi tot el problema a l'Estatut, les recusacions al si del tribunal, aquella lluita entre la dreta i l'esquerra espanyoles per controlar el Tribunal Constitucional, aquell debat que es va fer si el Tribunal Constitucional era una tercera cambra, el legislador negatiu, que ho parlàvem l'altre dia amb el Pons Feliu i tal, i després la sentència 31-2010, que és la que mutila l'Estatut, que és una sentència molt controvertida per moltes raons, no? Per els vots particulars, si el tribunal s'havia pronunciat o no sobre l'Estatut, si l'Estatut quedava tocat o no, l'objecció democràtica, bueno, es va escriure sobre molt si havia tingut deferència envers el legislador, si la norma tenia presumpció o no de legalitat, bueno, mil coses que són més processals que altra cosa, però bueno, en principi era l'anàlisi que havia de fer. Va passar que vaig enllaçar amb tot amb el despertar del procés independentista, sobretot a partir de la manifestació del 2012, i després tots aquests moviments de la dreta espanyola per preparar el terreny de lo que seria el procés, preparar-ho a nivell judicial, és a dir, el 2013 hi ha el nomenament de Pérez de los Cobos, que era un militant del Partit Popular, com a president del Tribunal Constitucional, després hi ha els nomenaments del Consell General del Poder Judicial, també del Tribunal Constitucional, en clau dreta espanyolista, és a dir, el Partit Popular col·loca a peons dins de
llocs específics de la judicatura espanyola per si han de col·locar el pleit català en seu jurisdiccional, i després ja el 2015, us en regal, parlàvem a fora amb les eleccions plebiscitàries el 27 de setembre de, que guanya Junts pel Sí amb la CUP, i ja tot aquest ja inicia el procés, i el procés d'alguna manera fa un salt i es deixa de parlar a la política i comença a ventilar-se tot el que fa el procés en el Tribunal Constitucional. Ho havia fet 2 anys abans, us en recordareu vosaltres, en aquell referèndum que va haver-hi, aquella consulta que es va fer el 2014, el 9 de novembre de 2014, que de seguida el que era una disputa en el si del Tribunal Constitucional amb la querella que va presentar aleshores, hi havia un fiscal que es deia Eduardo Torres Dulce, que va quedar dimitint perquè es va reunir la Junta de Fiscals, que van decidir presentar una querella contra, que al final la va presentar, no sé si la va presentar ell o Manuel Mazara, ja me'n recordo, ja em faig salts al temps, perquè ja no me'n recordo si era una querella que era la del 2017, que és la que tu vas conèixer en primera instància com a advocat del govern, o ja era la querella abans, que es va imputar al Mas, al Quico Homs, a la Irene Rigau i a la Joana Ortega. Aquesta era del Torres Dulce. Aquesta era del Torres Dulce, oi? Després va dir la Maza que era l'altre, oi? D'acord, doncs ja em barrejo a vegades, perdonareu. I jo en aquell moment estava fent la tesi i vaig decidir ampliar-la a tot el que va ser el conflicte aquest, no? I en una reunió que vaig, sempre l'explico perquè em fa molta il·lusió, perquè era un gran politòleg, un gran historiador, que és l'Irai Reguer, que estava a Montserrat, que em va dir: s'ha parlat molt si hi haurà referèndum, si no hi haurà referèndum, si ens deixaran fer un referèndum i tal, però això no hi haurà referèndum, el que hi haurà serà violència, no? Ell havia estudiat la Segona República i havia estudiat sobretot el procés, la Unió Democràtica, que era el partit polític en el qual ell se sentia més identificat, i sobretot el procés d'aplicació al dret penal de l'enemic que havia condemnat Carrasco i Formiguera. Això us en recordareu perquè és història, i l'Hilari Reguer té un llibre molt maco que es publica per l'Abadia Montserrat que es diu La Unió Democràtica i el seu temps. I ell em va dir: això, hi haurà, això acabarà malament, no? Acabarà malament. I una de les tesis centrals del llibre és que quan la dreta i l'extrema dreta espanyola perden el poder, reaccionen amb violència. Això és una constant a la història política espanyola i a la història política catalana. Jo en aquí explico que les constitucions, diguem-ne, de caràcter més progressista espanyoles, començant per la 1812, acabant per la de la Segona República, tenen una vida efímera en contra de la vida que tenen les constitucions que són, diguem-ne, conservadores i que no són progressistes. Totes aquelles constitucions que intenten avançar en clau progressista queden avortades, ja sigui per un, ho va dir en Jaume, un alçament, un pronunciament, un puig, un motí, un cop d'estat, no? I ara em situo a una altra de les tesis del llibre, que és que quan Catalunya ha intentat avançar en poder polític, ja sigui a través d'una norma estatutària o d'una norma institucional, ja sigui a través de reclamar aquest poder polític a partir d'un referèndum d'autodeterminació, un referèndum del dret a decidir, l'estat espanyol ha reaccionat amb violència. I si al principi la violència era violència militar, cap al final la violència ha transmutat en violència policial. I si al principi els cops d'estat eren cops d'estat violents i tothom els veia, ara s'han transformat en una mena de cops d'estat que són els cops d'estat híbrids sobre els quals parla el president, que formen part d'una guerra híbrida, que formen part d'una guerra que té moltes dimensions, no? La més important és la dimensió judicial, però també hi ha la dimensió comunicativa, també hi ha la dimensió policial, també hi ha la dimensió, diguem-ne, legal, en el sentit de que... Econòmica, també, perquè és una part important també la dimensió econòmica. Aquí no en parlo molt, però és una part important del que va passar al procés, no? I el que explico en el llibre, que em deixareu que ho expliqui, així faré un spoiler, no ho he fet mai en la presentació, però m'agradaria que ho llegíssiu. El que està passant ara va passar durant la Segona República. Durant la Segona República, des del primer moment que comença la República, es donen 2 faccions de la dreta i l'extrema dreta que intenten fer avortar la República, des del primer dia. Això ho expliquen molt bé 2 historiadors molt diferents i alhora molt iguals en el que fa a les seves línies d'investigació. Un és el Paul Preston, que va fer una tesi doctoral que parlava sobre la caiguda de la Segona República. No és, jo crec que és un, hi ha un llibre molt important que forma part d'un dels capítols d'aquest llibre,
que ara no recordo com es diu, però es diu algú de la caiguda de la Segona República, i després l'Àngel Viñas, que és un, també un historiador que ha parlat molt sobre quins van ser els motius que van fer caure la Segona República. I des del primer moment es donen dues línies per fer avortar la Segona República. Una és la violenta, la militar, que té dos grans episodis, una és la Sanjurjada i l'altra és l'episodi del 18 de juliol, l'aixecament del 18 de juliol del 36. Enmig hi han evidentment actuacions dels militars per avortar vagues, etc, etc. Però hi ha una segona dimensió colpista híbrida que el Paul Preston li diu la tesi legalista. Legalista en el sentit de que hi havia grups, diguem-ne, partits polítics, sobretot la CEDA, que va ser un grup, un partit polític, un grup de formacions o de persones vinculades amb el conservadorisme espanyol, el líder dels quals era José María Gil Robles, que era un professor de dret, crec que era administratiu, sí, català de dret administratiu a Salamanca, i després hi havia el Bloque Nacional, que era, també tenia un prom, que era José Calvo Sotelo, que el van acabar matant, i diuen que part pel culpa del seu assassinat a les portes del 18 de juliol, va esclatar el 18 de juliol, no és veritat, perquè ja portava molt de temps gestant-se, i això ho explica molt bé l'Àngel Viñas. Però aquesta tàctica legalista consistia en el següent: era infiltrar-se en les institucions de la Segona República, a les Corts Generals, en els governs si n'hi havien, és a dir, en les institucions, i des d'allà intentar buidar de sentit totes les institucions i provocar un ambient guerra civilista perquè llavors entressin els militars i fessin l'avortar la Segona República. Això ho explico en el llibre i dedico bastants capítols perquè jo crec que és una mica el que està passant ara. És a dir, la dreta espanyola s'està infiltrant en totes les institucions de poder, sobretot el poder judicial, per tal d'intentar, si cal, fer saltar el govern. I això ho explico al govern de l'estat espanyol, lògicament, però fer saltar, si cal, els governs de la Generalitat. Jo crec que amb la Generalitat ha aconseguit part de la feina, és a dir, l'estratègia Laufer que parla el Jaume del primer llibre, que és una mica la tesi una de les tesis centrals de l'última part del llibre aquest, que és que a partir de l'estratègia de Laufer, a partir de l'estratègia de guerra híbrida, doncs l'estat espanyol i sobretot la dreta política espanyola i l'extrema dreta política espanyola ha aconseguit objectius polítics que per la via democràtica no havia pogut aconseguir. No? I aquesta estratègia colpista s'ha anat donant de forma híbrida d'ençà del 2015, de forma constant, no? Amb la presentació de la querella, amb l'aplicació del dret penal de l'enemic, amb l'aplicació del dret processal de l'enemic, amb l'aplicació, la tergiversació de normes, la irrupció de l'article 155 quan es comença a aplicar a partir de l'octubre del 2017, canviant la jurisprudència a la carta, aplicant eines processals com poden ser mesures cautelars com la presó provisional, l'aplicació de quin article era el 385 era de la llei crim? 84 bis, quasi. 384 bis de la llei crim, aplicant el fòrum shopping a l'hora d'intentar ventilar un procediment penal en un jutjat on te fos amic, on entrés el jutge a valorar qüestions que no tenien a veure amb una querella fonamentada o una denúncia fonamentada per obrir diligències penals contra polítics, per eliminar-los del taloll polític, doncs tot això ha anat aflorant. No? Aquest cop d'estat híbrid s'ha donat, s'està donant encara, i és una de les tesis del llibre. No? Explicava al principi que quan la dreta política perd el poder, reacciona amb violència. També teniu, i en aquí ho explico, els exemples de què va passar quan la Mancomunitat de Catalunya va tenir poder, va començar a tenir poder, que va ser avortada de forma abrupta pel cop d'estat de Primo de Rivera, quan la República va guanyar el front d'esquerres, va haver-hi l'aixecament del 18 de juliol, quan es començava a desplegar l'Estatut de Sau, va haver-hi l'intent de cop d'estat del 23F, que com ha explicat el Jaume, triomfa en la seva dimensió judicial, aquí ho explico, però no en la seva dimensió militar, és a dir, l'objectiu militar era col·locar un militar com a cap de govern d'un govern de concentració nacional on hi haurien tots els partits polítics menys els nacionalistes. Això no acaba passant, però sí que acaba complint l'objectiu, que era intentar diluir el poder polític de les tres comunitats autònomes històriques que eren Catalunya, el País Basc i Galícia, que són les nacionalitats de les quals parla la Constitució, en un marc de regions amb el mateix poder polític. El cafè per tot. Això s'aconsegueix, és a dir, l'objectiu s'aconsegueix via sentència del Tribunal Constitucional, que acaba conformant una comissió d'experts en dret administratiu liderada per aquell jurista, Enterria.
que fa les bases de lo que seria la LOAPA, la Llei d'Harmonització del Procés Autonòmic, i aquella llei que és declarada parcialment contrari a la Constitució, però s'acaba implementant en el si de la política, no? A partir d'acords polítics que acaben diluint el que són les tres comunitats històriques en el que és el règim comú, no, que se li diu. Després hi ha un episodi més, que és la reforma de l'Estatut del 2000, del 79, que és la reforma que es fa a s'engega el 2005, que s'acaba votant en referèndum el juny de 2006, que acaba sent objecte de 6 recursos d'inconstitucionalitat, s'acaba dictant la sentència constitucional. És la primera vegada, aquesta sentència és la primera vegada que professors catedràtics de dret administratiu i dret constitucional parlen de cop d'estat. Sobretot ho fan professors com Javier Pérez Royo, que és catedràtic a Sevilla, però també ho fan altres professors d'aquí, i no sospitosos de ser professors vinculats amb tesis nacionalistes o independentistes, parlant de cop d'estat. I després ja hi ha els referèndums del 9 de novembre del 2014, que n'hem parlat abans, que es dona just després que un mateix problema d'acomodació de dèficit territorial d'una comunitat dins d'un estat plurinacional, com pot ser Catalunya versus Espanya, doncs Escòcia ho pacti amb el Regne Unit, un referèndum que celebra el 2014 també, el setembre de 2014, i que acaba guanyant l'opció no independentista, però s'acaba celebrant en total normalitat. I a Catalunya, en canvi, els diguem-ne impulsors de la consulta, que van sent imputats en via penal i que van sent condemnats pel Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, i després el Tribunal Suprem acaba confirmant la sentència. I després passa que el 2017, quan es celebra un referèndum per l'autodeterminació, aquí sí que l'Estat espanyol ja es treu la màscara i la violència ja és la policial, no? Tot això ho explico aquí. Com explicava el Jaume, aquest llibre pot ser llegit com una trilogia amb els altres dos llibres, també pot ser llegit de forma independent. Aquest llibre té les seves pròpies preguntes i respostes, és a dir, planteja una sèrie de qüestions que també són plantejades en altres llibres, però ho fa d'una altra manera. Té quatre grans parts: els teòrics, que és la primera part, que són aquells teòrics que han teoritzat, aquelles persones que han escrit sobre cops d'estat des de diferents vessants. Hi ha els, diguem-ne, el cop d'estat, per dir-ho així, més conspiranoic, com poden ser aquests els francesos dels segles 15-16. Després hi ha escriptors que han escrit sobre cops d'estat, com Curcio Malaparte, que va escriure sobre tècniques de cop d'estat. Després, com Kelsen, que l'ha citat en Jaume, i altres teòrics. Després passa als militars. Els militars expliquen l'evolució del cop d'estat a l'Estat espanyol fins a la Segona República. Després hi ha els civils, perquè tota trama militar té una... Tot cop d'estat militar té una trama civil, i faig especial referència al Sindicat del Crim, que és una fotografia que va sortir pública a la Vanguardia fa poc, però que fa referència a un sindicat del crim que ha operat sempre en la penombra, que són periodistes, escriptors, intel·lectuals que es mouen a la dreta i al centre dreta i l'extrema dreta, que l'Enric Juliana des de la Vanguardia els va batejar el Sindicat del Crim, perquè ja s'havien batejat així feia temps, ja es coneixereu, Jiménez dos Santos, etcètera, etcètera, Carlos Herrera i tal. I després hi ha els jutges, no? Que és el... I ara aquell d'allà és el jutge que ens va servir d'enllaç a nosaltres dos, que ara entrarà, que és el Josep Maria Noales. Quan acabi de fumar. Quan acabi de fumar, i des d'aquí el saludem. I res, jo, si, bueno, si tenen alguna pregunta, jo, home, si tenen alguna pregunta, dubte, qüestió... Bueno, abans un aplaudiment. Un aplaudiment. Qualsevol cosa, aquí estem. Sí, sí, doncs donem pas a... Vinga, qui vol... Va, qui comença? No, no només això, sinó que durant els debats parlamentaris, 155... Hola, Joan. És que hem parlat de tu. Està copiat de la Constitució de Weimar, i durant el debat es va discutir si el 155 podia permetre o no cessar amb un govern autonòmic, i es va dir que no, que el que podia permetre, que és el que textualment diu, és que el govern espanyol li donés ordres directes als Mossos o a TV3, però no cessar un govern i molt menys des d'un Parlament. Per tant, la interpretació que es va fer del 155 era una interpretació totalment contrària a la Constitució i al sentit comú. Vam plantejar al seu moment recurs d'inconstitucionalitat, que lògicament el Tribunal Constitucional, presidit pel que era militant del Partit Popular, en Pérez de los Cobos, que la setmana passada li va donar
un premio, un reconocimiento al Colegio de Advocats de Madrid, como por la seva contribución al Estado de Derecho, de derechas, no ho sé, doncs, va dir que no, que era perfectamente constitucional. Pero es evidente, només cal llegir com has fet el text de l'article i encara més si te'n vas a veure els debats parlamentaris de quan es discutia la ponència constitucional, que no preveia això. Fixa't que el 155 té un, que, com deia el Jaume, està copiat de la legislació alemanya i el que intenta és un article que intenta, hi ha dos moments. Un, el president del govern espanyol ha de requerir el president de la Generalitat perquè i el president de la Generalitat es va manifestar, va contestar el requeriment. Sense que el president del govern espanyol fes res més, ja es va convocar les sessions plenàries per aprovar l'aplicació d'un 155 que era extensiva, que no tenia res a veure amb els debats parlamentaris. Que per això residència, això ho expliques dos llibres més enrere, residència el Senat perquè tal com està fet el sistema electoral, la dreta sempre té garantida la majoria al Senat. Que clar, totes aquestes províncies de l'Espanya vaciada són feus de la dreta i per tant sempre aquest tipus de debats es residencien al Senat. I es fa quin quòrum, s'aprova? El de sempre, tres cinquenes parts. Per treballar una Això va dir el conde de Romanones fa molts anys, a cavall de segle. El conde de Romanones, me vaig permetre dir-ho perquè em feia il·lusió al Congrés dels Diputats quan estava d'ídem, de diputat, no? Una frase del conde de Romanones que va dir al amigo el culo, al enemigo por el culo y al indiferente la legislación vigente. No? I com que és una cita, m'ho vaig poder permetre. Exacte. I és això, s'utilitza el dret, l'ofer, s'utilitza per reprimir la dissidència. Endavant, endavant. És que hem fet amb el 155 i el que estàvem dient és que era per cap primer. A mi la Comunitat Autònoma no complia amb les obligacions, que la traïa, que no es imponga, que el president no volia per prendre... Sí. Ha portat el segon tot xulo. El segon. Aquest és un que diu que d'això, que es veu, que no es pot cap de la manera dissoldre. No, no, es veu que ha portat el segon. Que l'apartat segon el que ens diu és per a l'execució de la Constitució de l'apartat anterior, el president del govern podrà dar instruccions directes a les autoritats. Sí. A l'estat espanyol podia haver fet complir a Catalunya el que volgués. Sí, podia donar instruccions als Mossos, a TV3, però és que el debat constitucional es va tractar aquest tema i es va descartar. No, el Poder Judicial no. Ja, però és independent. Però és que els jutges no són autoritats, són Poder Judicial. Són Poder Judicial. Cada un de... Però el que vol això és que si tu, a preso, tienes que dar o puedes dar instrucciones a todas esas autoridades, eso es que existe. Lo que puedes ver es eliminarlas. Sí. Doncs vaig plantejar al seu moment el corresponent recurs d'inconstitucionalitat i vaig tenir poc èxit. No. Sí, però s'ho van despatxar amb quatre línies, no. Sí, van dedicar quatre línies i algun improperi, però... Però el Tribunal Constitucional avala l'aplicació que es fa extensiva, amb dues sentències, a més, perquè ho recorre el govern basc i el govern català. No. No, anem a veure. Tot i que, com deia abans, amb el màster que heu fet ja seria un doctorat a la Juan Carlos, això ja és de postmàster. Les jurisdiccions supranacionals, les europees, tenen una configuració diferent. En el cas d'Europa tenim bàsicament dos grans tribunals, el Tribunal d'Estrasburg, el Tribunal de Justícia de la Unió Europea, tant el Tribunal General com el... és igual,
Són tribunals que tenen per objecte l'aplicació dels tractats de la Unió Europea i, per tant, dirimeixen o bé conflictes entre institucions europees, entre estats membres i institucions europees, o, d'altra banda, permeten que els jutges nacionals de cada país puguin preguntar-li al tribunal, dir que, escolti'm, aquesta llei que he d'aplicar, per exemple, conec un jutge de Badalona que se li va presentar un cas de que pretenien una advocada d'ofici d'un assumpte de droga volia comparèixer i el seu client no estava allà. Llavors va plantejar la qüestió prejudicial al Tribunal de Luxemburg, va dir, escolti'm, no permetre la defensa d'un ciutadà pel simple fet de que no el tinc a la meva disposició és contrari a la directiva europea sobre presumpció d'innocència? I el Tribunal d'Estrasburg va dir sí, és contrari, el d'Estrasburg, perdó, de Luxemburg, és contrari i per tant van haver de permetre la defensa d'aquell ciutadà que estava fora. Cosa que prèviament jo li havia plantejat al Llarena i al Marchena respecte a un client que tenia resident a Waterloo i em van dir que no, que venga i se'n van treure de sobre i ni van plantejar les qüestions. El de Luxemburg serveix per això. I el d'Estrasburg és un tribunal que vetlla per el respecte del Conveni Europeu de Drets Humans i per tant el que permet és denunciar a les autoritats de qualsevol estat membre, les autoritats espanyoles, que normalment és el poder judicial, perquè fins i tot si ve del poder administratiu, del poder governatiu, després ha acabat en mans de la jurisdicció contenciosa administrativa, dient, no, escolti'm, que amb aquesta sentència que han dictat no han respectat aquest article del conveni. Allà el més citat és l'article que regula el dret a un judici just, però està el dret a la vida, que després s'ha anat interpretant expansivament, és el que ens ha permès molt recentment, fa un parell de setmanes, plantejar el dret a saber la veritat respecte als atemptats del 17A, és a dir, però Europa, així lato sensu, es pot arribar per motius concrets. Pots anar a Luxemburg per dir, escolti, més que he d'aplicar, jo jutge de l'estat espanyol, he d'aplicar una llei que dubto si és conforme amb l'ordenament europeu, primera cosa, o al Tribunal de Drets Humans per dir, escolti'm, que aquest tribunal m'ha dictat una sentència que no respecta l'articulat del conveni. Per tant, tot això no té accés, i aquest és un dels problemes, que Europa no es pot portar tot. Jo segueixo sent optimista de que tindrem grans triomfos a Europa, però això és un altre serà lents, no és ràpid, però Europa, quan moltes vegades es desconfia perquè potser es va fer córrer o es va creure, o algun geniament va creure que això Europa no ho permetrà, sí, això no els ho deixaran fer, sí, això ja ho hem eliminat del vocabulari. Europa té tres potes, té una pota que és la comissió, que són tots de funcionaris, que l'última inventiva dels quals ha estat fer això, aquests punyeteros taps que no hi ha forma d'obrir-se perquè han fet una directiva i fan allà aquells gratacels de Brussel·les i ara faran una sobre com s'han d'empaquetar els caramels, quin percentatge de sucre han de tenir. Això és l'Europa buròcrata, l'Europa de la comissió i els comissaris europeus. Després està l'Europa del Consejo, que això és un club d'estats, que es reuneixen a nivell de primers ministres o a nivells de ministres d'indústria, de pesca, del que sigui, però és un club d'estat i per tant allà no se sortiran del guió. Però l'Europa amb la que confiem és l'Europa, la pota judicial, la pota jurídica. Perquè a diferència del que passa a Espanya, que aquí quan nomenen amb un magistrat el nomenen per un càrrec és perquè té afinitat amb el PP o amb el PSOE o és d'aquesta associació o d'aquesta altra, i a més és un jutge que va allà però després a veure si tornant d'allà vaig i em fan ministre d'Interior i Justícia o em promocionen a no sé què o puc fer una carrera política, quan en un país europeu de veritat envien un jutge a Estrasburg o a Luxemburg, és igual, primer és un jurista de reputació inqüestionada i ningú es planteja si el senyor del Clot és d'esquerra republicana o de dreta o és un jurista com indiscutit, primera cosa. Segona cosa, no és de retorn, quan l'envien allà serà el seu últim destí. I aquest senyor que hem enviat de magistrat a Luxemburg
el gran capital que té és el seu prestigi jurídic. Sí, sí. I és conscient, a més, de que les resolucions que dicti generaran una doctrina i s'aplicaran no només a aquell cas concret, sinó a tots els casos similars que es plantegin en un futur. I vol deixar la seva petjada. I, per tant, no està disposat a rebre pressions ni del seu país, ni d'un grup polític més o menys afí, ni li deu favors a ningú, ni els podrà cobrar més. Per tant, és una justícia fiable des d'aquest punt de vista. Cosa que... Què? Els canvia a Espanya, després arriben a ministre, després com que... O a un que no l'arriben a fer ministre, sinó que el fan comissariado general de la droga o no sé què, llavors es rebota i els imputa a tots. Aquí són portes giratòries. Aquí, entre el poder judicial i el poder polític, hi ha portes giratòries. Hi ha casos diversos de jutges, de magistrats que han passat a fer de polític i després han tornat a fer de magistrats, no? I que aspiren a això. Ara el govern d'Espanya actual hi ha, si no m'equivoco, 3 jutges, no? No, la Llop ja no hi és. La Grande Marlaska. Està el Marlaska i està la Margarita Robles, no? El govern anterior estava la Pilar Llop. La Llop ja no hi és, no? Que no hi és, no? Ja em perdo jo amb el dret internacional o amb els polítics d'allà, no? Però és a dir, que aquí és d'anar i tornar. És clar, ho deia abans el Damià, el president del Tribunal Constitucional tenia carnet del PP, enganya a la comissió del Congrés dels Diputats quan li fan aquella mena de pantomima de la idoneïtat, perquè si tens els vots ets idoni, si no els tens ets inidoni, ja no hi ha més cosa a parlar, no? I enganya una cosa tan greu que seria motiu de cese, que deia aquell, no? Motiu d'escàndol tremendo, que a més el president d'un tribunal, el Tribunal de Garanties, un senyor que té carnet de polític i que enganya el Congrés dels Diputats quan li pregunten. Sí, doncs, clar, és tremendo, no és sèrio. Jo el que espero és la independència dins d'aquesta dècada. Això és el que... No, espero i segueixo convençut de que així serà. Perquè, home, aquesta dècada queden pocs anyets. No. Espanya està en un procés de... La sentència, hi ha algunes a Estrasburg, però esperem més o menys aproximadament. Abans d'un parell d'anys han de sortir. Després han de sortir sentències també de tot el tema dels suplicatoris i dels càrrecs d'eurodiputats amb gran brevetat, tot i que ara respecte al càrrec vigent del Toni Comín es dilatarà més perquè ho van presentar, van intentar fer una ampliació d'execució respecte a la sentència anterior i lògicament els han dit no, vostè ha de plantejar una nova demanda i unes noves cautelars, però és igual. Però de tota manera, jo... Sí, abans d'un parell d'anys, però és que no hi haurà cap sentència de cap tribunal que ens doni la independència. Ajudaran a soscavar la credibilitat de l'estat espanyol. Tindran una repercussió política, mediàtica, i ajudaran a que passin altres coses, però no ens vindrà d'aquí. No ens vindrà d'aquí. De la sentència del procés, que és el màter de totes les... Tinc un parell d'anys? Abans d'un parell d'anys espero que la tindrem. El que passa que ha quedat descafeinada perquè hi han hagut els indults primer, l'amnistia després, que tot això Espanya no ha fet perquè li hagi agafat un atac de democràcia de cop. És a dir, Espanya sap de fa molt de temps, perquè Luis Pérez Guerra, que és un dels juristes de l'esquerra de referents, no? Fa molts anys que ha escrit a revistes científiques que la sentència del procés no era homologable a Europa. No. I els indults venen d'aquí, i venen els indults, el que passa que se'ls retrasa per un problema a la Comissió de Subsecretaris. Però els indults els volien aprovar abans de l'informe Cilevix, perquè ja veien que allò no operaven i que allò anava malament, i va coincidir amb aquelles èpoques. Per tant, Espanya està reaccionant al que ha de venir d'Europa,
perquè sap que les clatellades seran importantíssimes. Perdó, no, no té... Sí. Sí. Bueno, és que això de la prevaricació, a veure, és complicat, acreditar que un jutge ha prevaricat quan ha dictat una resolució judicial, perquè les resolucions judicials han d'estar motivades. I imputar, obrir diligències contra un jutge, i això t'ho dirà el jutge que hi ha aquí, per un tema de prevaricació és molt complicat. I que jo sàpiga, tret d'una querella presentada fa poc contra aquest jutge que es deia Peinado, no sé què, no. Jo diria que no hi ha hagut cap presentació de cap no, querella. Sí, que sí, però són casos clars, de jutges corruptes. Sí. Però del procés hi ha hagut, no, pel procés no, però hi ha hagut... Hi ha condemnes de prevaricació. Tens el Pasqual Estivill que parlàvem l'altre dia, sí. A sopar. Jo em refereixo... Tu preguntaves jutges del procés, no? Sí, no, però no tindran cap càstig. No tindran cap càstig perquè... Per la frase aquella, quid custodia custodis, no? Sí, sí. El poder judicial, una de les característiques que té és que és un poder autoimmune, es jutja davant de si mateix, i per tant posar una querella contra un integrant del poder judicial és posar-lo davant del seu club d'amics. Jo quan feia la carrera vaig fer un treball sobre el cas Sogecable i una condemna per prevaricació contra un jutge que es deia Gómez de Liaño, que tenia un germà que es deia Gómez de Liaño també. Sí, llavors jo confonia el germà. El germà és catedràtic de processal, sí. Ha estat de processal? El Fernando és catedràtic de processal, bueno, ja jubilat ara, Era catedràtic de processal d'Oviedo, deixeble del meu mestre. Aquest el van acabar condemnant. Jo diria que va ser un dels primers casos a l'Espanya democràtica important, indultat, després indultat, però va ser un dels primers casos de prevaricació. I em vaig donar compte que era molt difícil això de prevaricació. Però del procés, del procés. No. Perquè només es podria portar, no a Europa, sinó a l'acord penal internacional, però llavors hauria de ser per casos de lesa humanitat, de tortura, de... No, amb aquest tema no. És molt complicat. No. És impunitat, és una impunitat. És una impunitat. És que dono una idea pel quart llibre del Damià, quan es posa més ràpid. Sí, li costa poc. S'ha escrit molt, però ara la idea que llenço és un tema verge, inèdit. S'ha escrit molt, m'ho has sentit comentar, del dret penal de l'enemic, i tu ho has tocat molt bé, però s'ha escrit poc d'una cosa que és una creació made in Spain absoluta, que és el dret penal de l'amiguete. És a dir, clar, és que la perversió, la tergiversació pot ser respecte a utilitzar el dret per condemnar aquell que no ha fet res, però com que és un enemic, és un dissident, l'hem de condemnar, però també és per procurar la impunitat d'aquell que és afí, que és adepte, no? I d'això potser t'hauries d'animar a escriure, sí, no? Sí. És un estat amb dret. Espanya és un estat amb dret, no un estat de dret, un estat amb dret. Amb dret. Perdona? Com lluitem? Sí. La lluita ha de ser política, És a dir, hi ha una part de la lluita que l'explica el Jaume, que és una lluita judicial que ja està, que està en marxa. Ara hem saltat la pantalla europea, que jo crec que aquí les garanties són més clares i més grans que a Espanya, però la lluita ha de ser política. Però jo aquí hi ha un problema, que ara ja entraríem, si voleu entrem, jo no en tinc cap problema i en Jaume tampoc, però és el tema de com estan els partits polítics aquí. Esquerra és un partit polític central de l'independentisme, que ara mateix jo començo a tenir dubtes si és independentista o no, i els líders que hi ha començo a tenir dubtes de quins són. El Jaume està Junts, que també és un partit que té les seves problemàtiques i que en qualsevol cas un dels seus lideratges està fora de Catalunya. La CUP ja fa temps que no sabem què és.
I jo sóc dels que pensa que si no recuperem aquesta unitat de l'independentisme, i no només dels partits, dels moviments socials, dels casals, de les agrupacions, al carrer, a les institucions, no hi ha possibilitat d'encetar un nou procés polític. Jo segueixo sent molt optimista. Aproximadament una meitat de catalans, aproximadament, ha desconnectat absolutament de la idea de l'espanyolitat, de la monarquia, etcètera, etcètera. Dic aproximadament una meitat perquè, depenent del moment polític, com que això ho mesurem, ho medim a base d'eleccions, i a les eleccions anem tots a votar amb la pinça al nas i acabes votant aquella opció que menys et disgusta, i molta gent es queda a casa, això ha provocat que en algun moment estem al 52%, que ja hem vist com l'hem malbaratat, i un altre moment estem al 40%. Jo sostinc, això és una, no té cap base científica ni demoscòpica, simplement és una intuïció, que a Catalunya hi ha un 10% que els deixo fora perquè és gent que està de pas o que ha vingut de fora, que no està implicada en res, però que els altres, més o menys, hi ha tres blocs bastant homogenis, un 30% clarament independentista, un 30% clarament unionista o antiindependentista i un 30% basculant. Hi ha molta gent, i segur que en coneixeu, que podria estar a favor de la independència o no, en funció del moment, de les circumstàncies, de com es plantegi. Però, en tot cas, hi ha aproximadament una meitat de catalans que hem desconnectat per complet. No? I, per tant, des d'aquest punt de vista, jo considero que és imparable això. Ara estem en un moment ball, un moment ball que ja feia temps que es veia venir. Es veia venir que acabaríem guanyant els socialistes i que tindríem socialistes aquí, allà, més allà, a tot arreu. Amb uns partits absolutament desorientats, però tot això jo confio que serveixi de revulsiu perquè el moviment torni a créixer, torni a organitzar-se. I la independència al final, que l'hem de fer la gent, l'hem de fer amb els partits, tant de bo, però si no pot ser amb els partits, sense els partits i si cal contra els partits. L'hem de fer des dels diversos moviments socials. És cert que ara la gent està emprenyada, desabuda, destrempada, digueu-li com vulgueu, però jo no conec ningú que fos independentista i que hagi deixat de ser-ho. Potser ha deixat de votar perquè està emprenyat, perquè això, quan aneu de debò ja m'ho direu. A la que surti un moment, un catalitzador que sàpiga canalitzar aquesta energia que existeix, això és imparable. Carai. Sisplau, parla. Espanya està en franca, mai millor dit, franca descomposició. A més, us he de dir que jo, que he estat en diversos moments de la meva vida molt a prop del poder polític espanyol, no només ara quan vaig estar de diputat al Congreso, sinó anys enrere quan estava al Consejo General de l'Abogacía Espanyola, que el nivell de confrontació que hi ha ara és una cosa inaudita. Aquest enfrontament entre l'esquerra i la dreta, que abans es confrontaven per lluites de poder, però quan era la unitat d'Espanya anaven tots a una. Això ha aparegut. Aquest enfrontament entre el poder polític i el poder judicial. Això és una cosa absolutament també que s'ha desmadrat i s'ha sortit de mare per complir. No? I això acabarà passant factura a Espanya. Espanya, a més, té altres problemes econòmics, té un nivell d'endeutament que no podrà suportar, té cada cop més deutes, no només econòmics, sinó deutes reputacionals importants a nivell europeu. Han hagut de demanar molts favors per el procés independentista, per guanyar votacions, amb el tema del suplicatori que dèiem abans, han hagut de demanar molts favors, i tot això ha d'acabar passant factura a Espanya. Si mateix, jo per mi, és
Sí, per això perdran. Sí, sí, perquè són inconscients. Sí. Però aquesta és la seva... Però jo... Sí, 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 no, és que estem dient el mateix. No, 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 estem dient el mateix. Precisament la gravetat del problema que tenen és la seva manca de consciència de que tenen aquest problema. Perquè com que ells viuen amb això, i la Unitat d'Espanya, i els mitjans... que un dels greus problemes que té Espanya és la manca d'una premsa lliure. A Catalunya tenim la sort de tenir molts digitals, com VilaWeb, que avui ens acull, que tenen aquesta independència del poder polític. A Espanya això quasi no existeix, és el diario.es i poca cosa més. I per tant, fins i tot el relat que la majoria d'espanyols tenen és de, bueno, aquests catalans que li han fet una cosa gravíssima i que per tant ha de reaccionar a l'estat de dret amb la màxima contundència com han fet sempre. Però precisament això, perquè ells no són conscients, perquè ells pensen que ho estan fent molt bé, que a los catalinos hay que darles, precisament per això, això és el que els acabarà passant factura. Perquè si ho hagués allà algú que ho veiés amb certa perspectiva i objectivitat, com el Lluís López Guerra, és que els hi pararia els peus, perquè s'estan tirant trets al peu constantment i acabaran pagant la factura. Sí, però jo sóc jo tinc una tesi. Ara d'això, jo tinc Josep. Ah, Josep. Josep. No. No, Josep, deixa'm dir una cosa. Jo és que, a veure, jo puc compartir part del relat, però no perdem de vista que Espanya és un estat. Uh-huh. És un estat i és un estat, com tu explicaves al principi, amb l'expressió aquesta que utilitzem, és un estat dual. I és un estat dual vol dir que té dues cares, té la cara A i la cara B. I la cara A és la cara que compra tota la comunitat internacional. És a dir, Espanya és aparentment un estat democràtic on hi ha separació de poders, poden funcionar millor o pitjor els poders, però té un govern escollit democràticament a través d'unes coses escollides democràticament, té un poder judicial que funciona, que aplica la Constitució, és una Constitució que fa ja 40 i pico anys que va d'això, i té un problema territorial com el pot tenir França, com el pot tenir el Regne Unit, i aquest problema territorial doncs ara mateix s'està resolent de forma més o menys, diguem-ne, civilitzada. No? Espanya, el problema territorial d'Espanya data de fa moltíssims anys, però només hi ha hagut dos cicles constitucionals que aquest problema territorial ha tingut una resposta juridificada. La primera va ser la Constitució de la República, a través d'un federalisme simètric on reconeixia tres comunitats autònomes certa capacitat de competencial, però després hi ha la Constitució del 78, que és un aborda el problema autonòmic, però el deixa obert. És a dir, reconeix que hi ha comunitats autònomes, reconeix que hi ha nacionalitats i regions dins d'aquestes comunitats autònomes, els hi dona un marc a partir del qual desplegar-se, però fia tot aquest desplegament a la política. I la política alhora fia tot aquest desplegament al que digui el bloc de constitucionalitat, que és el que digui el Tribunal Constitucional a través de pactes polítics i a través de la jurisprudència del propi tribunal i a través dels estatuts d'autonomia, que són una peça fonamental d'aquest desplegament. Què vull dir amb això? Vull dir que per la comunitat internacional Espanya és un país que funciona perfectament. Què passa quan poses el focus a Catalunya o al País Basc? Doncs que aflora aquesta cara B de l'estat espanyol, que és un funcionament no només antidemocràtic, sinó il·legal, tergiversat, que s'acosta més a les dictadures de Primo de Rivera i de Franco que no pas a un estat democràtic. Però això ho veuen a Europa? No ho sé, tu ho saps millor que jo perquè tu hi vas més que jo. Ho toleren? Probablement ho tolerin. Entra dins de lo normal, perquè jo recordo que no només hi ha Espanya un estat amb dues cares, la Itàlia dels anys 90, la Itàlia de les mans netes, del macroprocés contra la màfia, també era una Itàlia amb dues cares. Ara s'està sapiguent que la França Sarkozy també era una França probablement amb dues cares, on els tecnòcrates de l'escola aquesta doncs manaven més del que semblava. Alemanya té dos cares? Bueno, doncs poder Alemanya no tant, però s'està tolerant. Jo crec que l'única manera de vèncer això, l'única manera, és posant a l'epicentre de la lluita política la democràcia. És l'única manera. I per fer això, estic d'acord amb en Jaume, que hi ha molta gent que no ha deixat de ser independentista, però sí que és veritat que o anem tots junts i plantegem un, diguem-ne, un conflicte democràtic a l'estat espanyol que sigui
democràtic de debò o tindrem un problema que és que no el resoldrem mai. No? Jo crec que en aquesta tessitura estem. I ara mateix no veig ni els partits, ni les entitats, ni lideratges potents per poder agafar aquest repte democràtic i plantejar-lo. I plantejar-lo ara que hi ha el PSOE, eh? Perquè nosaltres tots el pitjor... els conflictes que hem tingut els hem tingut amb la dreta, i la dreta ja sabem com reacciona, però no sabem com reacciona el PSOE i l'esquerra. Sí que ho sabem, sí que ho sabem. Bueno. És millor la dreta, perquè se'ls hi veu més, i a més perquè amb la dreta és més fàcil pactar. Perquè com que no tenen principis, només interessos... Jo estic d'acord amb tu, eh? Estic d'acord amb tu, però... El pacte del Majestic va ser un dels grans avanços amb autogovern que es va aconseguir. Sí, sí, estic d'acord amb tu. Amb el PSOE no s'hauria aconseguit, perquè haurien sortit els pajes de torn... Però el procés del 2012 al 2019 es dona amb la dreta al govern de l'Estat. Que si plantegéssim aquest embat democràtic amb l'esquerra hem pactat. No, jo... Josep, perdona. Fa molta estona que... una reflexió per a mi. Hi ha en el teu llibre, de fet en el pla de biologia, un concepte permanentment que el vas explicant, que és aquest marc, aquest context, d'aquest d'Espanya com a estat català. I s'estima aquesta cara bé de l'estat en determinats moments, sobretot per reprimir allò que considera la tenir. Just també d'aquesta dualitat de l'amic enemic, del cap unit, i l'enemic, i aquí s'identifica com a enemic clarament un independentisme basc i català. I llavors la pregunta és la següent. Aquesta cara bé, qui la representa? És a dir, el que és l'estat, el big state, s'aprofita i activa, també qui va anar a ells, l'activació d'aquesta cara de contra de l'enemic, qui és només la dreta espanyola, o és també qui s'anomena o s'anomena l'esquerra, en aquest cas és el gran partit constitucionalista espanyol que va fer. És a dir, és només la dreta representada pel PP o també és el PSOE? I la pregunta l'enllaça amb una cosa que s'ha dit al que ens parlava molt interessant i que la això que deia al principi és una cosa que també hem preguntat, perquè a la dreta, si veiem que està la línia entre la Segona República i l'altra, que és la dreta activa tota una sèrie d'accions contra la més facilitat o la línia naturalesa, per anar-se que està en la constitució, o per anar-se en la figura de la figura, amb l'objectiu de que va fer saltar el govern espanyol, per dir, o el govern de la Generalitat, i en certa manera se n'ha sortit. I voldria que em concretessin i que expliquessin què vol dir quan se n'han sortit. Perquè quan m'ho has dit, he pensat. Tenim a la Generalitat un socialista que va aplaudir el 155. Sí, sí. Sí, sí, sí. Això és una manera, no sé si tu sabies això. Sí, sí, sí. I vull dir una altra cosa amb l'altra. La dreta espanyola ha anat activant tot una sèrie de coses, tot el que ha anat a fer espanyol, per acabar moltes que estan en punt de dret així acabin vestint altres que tenen el turisme acabin vestint un document que va fer el turisme doncs us vull referir això i si és que tenia punt de això la part de l'Eglésia que el Sol també forma part d'aquest sí mira, jo diria que el PSOE forma part de lo que se li diu el nucli de poder que defensa la raó d'estat. Abans en Jaume, quan explicava al principi de tot les tesis del llibre, i el que d'alguna manera fa aflorar l'estat profund espanyol, la cara bé de la cara de l'estat espanyol, jo sempre he defensat que és una raó d'estat, que la raó d'estat pot semblar una construcció jurídica ideològica que és nova, val? Que ens ha estat imposada, perquè si un recorda la redacció, si hi ha algun cop d'estat híbrid durant el procés de transició que afecti a la Constitució, és la redacció de l'article 2 de la Constitució.
La redacció de l'article 2, hi ha cronistes que ho han explicat, el mateix Jordi Soletura, el Gregorio Peces Barba, que eren representants de la comissió dels set pares de la Constitució. És un article que no es debat en la comissió constitucional, que és l'òrgan que té legitimitat democràtica directa i que està creat a redactar la Constitució, sinó que és una imposició... El 2 i el 8. El 2 i el 8, però més el 2 que el 8, perquè el 8 és una còpia de l'article 37 de la Llei Orgànica de l'Estat, però el 2 és una constitució. El 2 hi ha dues redaccions a l'article 2, una senzilla i l'altra és aquella tan rimbombant que explica que la unitat és indissoluble, és indestruïble, és no sé què i no sé quantos. No? És aquest el primer cop d'estat que se li fa, és a dir, s'imposa. Però això, que pot semblar una construcció nova, és una construcció, i ara això ho explica en un llibre, una monografia que ha tret l'editorial aquesta del País Valencià, Universitat de València, Antoni Simón, que la construcció de l'enemic espanyol i assenyala el catalanisme i el basquisme com a principals enemics de l'estat espanyol, no ve ni de la guerra de Cuba, no ve ni del segle XIX, sinó que data fins i tot de la Inquisició. La Inquisició ja es jutjava els heretges catalans, no per heretges, sinó per catalans. I per tant, aquesta construcció acaba, diguem-ne, evolucionant i hi ha un moment que l'estat espanyol construeix una raó d'estat al voltant d'aquests tres conceptes que apuntava en Jaume. La unitat, que és aquest article 2, que és aquesta imposició antidemocràtica que hi ha en la redacció de la Constitució espanyola, i després tota una sèrie d'elements que protegeixen la unitat, és a dir, el rei, la corona, és el símbol i el garant d'aquesta unitat, forma part d'aquesta raó d'estat. Per això la companya deia que hi ha impunitat en determinades figures que representen la raó d'estat. El rei és una d'elles. Després aquest principi de sobirania única, que no es pot trossejar, que no es pot parlar. De fet, de la raó d'estat no es pot parlar d'unitat de l'estat, no es pot parlar de la corona, no es pot parlar del principi de sobirania, però el rei també és el cap de les forces armades, d'aquí la importància que té l'article 8 de la Constitució. Però és que, a més, per exemple, els tribunals, si hi ha alguna cosa que no s'ha desplegat o no s'ha desplegat de forma plurinacional, és el sistema de justícia, que és única. És aquest, el principi únic, el principi d'unitat de l'Estat, bascula en tot el text constitucional. I té mecanismes de protecció que en Jaume apuntava abans, que n'hi ha molts. Les tres cinquenes parts és un mecanisme de protecció d'aquesta unitat que surt en determinats elements de la Constitució. La Constitució té angles morts, té forats foscos, i això forma part del Deep State. I qui forma aquest Deep State? Aquest Deep State el formen, i això ho explica molt el Jaume quan parla de l'anatomia del Deep State, el formen aquells elements de l'Estat que no són susceptibles d'exercir un control democràtic, com pot ser el CNI, com pot ser la policia política, com pot ser l'advocacia a l'Estat, com pot ser elements de la Fiscalia o com pot ser aquella judicatura que no forma part de la judicatura espanyola, que són 5.500 jutges, no? La teoria deia 5.500, no? Sí. Sinó que és aquesta cúpula judicial que forma part dels nomenaments discrecionals que fa el Consell General del Poder Judicial i que són l'alta judicatura espanyola que té vincles amb els partits polítics que són els defensors de la raó d'Estat. Aquest, diguem-ne, seria l'estat profund, aquest seria el blindatge que fa de la raó d'estat espanyola, d'aquest principi d'unitat que el procés independentista impugna en el seu primer moment perquè vol trossejar la sobirania i perquè vol esdevenir república. És a dir, impugna aquests dos principis. No? I aquests dos principis, qui té ara mateix la força suficient per defensar-los amb una aparença democràtica però de forma il·legal, és l'alta judicatura espanyola. Els militars es veuen massa, els militars, els tancs, els avions, els uniformes, ho explica també ell, doncs es veuen massa. En canvi, les togues tenen prestigi, s'expressen de forma tècnica, les sentències són tecnificades, són un poder híbrid que té cert prestigi, no? i que costa més de veure. Costa més de veure, no? I tu em preguntaves el tema de si ha triomfat o no ha triomfat. Jo crec que sí. De fet, hi ha una plantilla basca abans de la plantilla catalana, on acaba triomfant també, perquè Patxi López és un lendakari que acaba sent lendakari quan a partir d'una aplicació il·legal de la llei de partits polítics i d'una sala especial del Tribunal Suprem que és manifestament il·legal, s'acaba eliminant un partit polític que té un grup d'electors i acaba havent un lendakari socialista. I jo crec que aquí, a partir d'un desgast constant d'aplicació de cops d'estat híbrids, microcops d'estat seguits, acaba sortint-se'n amb la seva, que és desgastar el moviment independentista, que nosaltres
som tontos i ens hi posem de cara, però acaba ara mateix el PSOE governa les diputacions, els consells comarcals, els grans ajuntaments i la Generalitat de Catalunya. De forma que l'independentisme ja no li queda poder polític. Sí, però la partida no s'ha acabat, eh? La partida no s'ha acabat. És que ho estan explicant com si ja s'ho hagués acabat, ja ens podem retirar, no? La partida no s'ha acabat, però ara mateix la partida està en un moment... Ara mateix estem en un moment fotut, estem en un ball, ja està acabat. Per sort, la partida continua. No s'ha acabat perquè aquí som, eh? I per això ho denunciem, la partida continua. Això no passa enlloc més d'Europa ni del món. A les 8 del vespre, tota una sala plena escoltant dos advocats. En un lloc normal no passa. Això, eh? Això és veritat. No, vol dir que... ja inter... no, jo crec que jo, té raó en Jaume que la partida no s'ha acabat. La partida cal lluitar-la. Jo espero... Una gran pregunta que has fet ara. Quina vigència tenen fins que es deroguen? O fins que es deroguen o fins que es superen? La llei no és més que l'expressió de la voluntat popular, es diu, però el cert és que la llei és l'expressió, la llei és el que manda el rei. Hi ha un, sí, que dit així, la llei al final és l'expressió coactiva de l'estatu quo imperant. No? I això durarà o canviarà o per la forma de la llei a la llei quan hi hagi una altra majoria que permeti fer una altra cosa o perquè patarà. Els últims 50 anys s'han creat 50 estats al món, sí. Els últims 100, 100. És a dir, que anem a un ritme de creació d'un estat per any. I si ho haguessis preguntat a tots aquests territoris, també semblava que allò era immutable perquè la metròpoli mai hauria permès que... i acaba passant. Jo tinc una teoria, que és la Constitució, aparentment, s'ha reformat dos o tres vegades, no? 135, sí. Dos o tres vegades, crec només, no? Ara, dos, tres, en realitat la Constitució ha modificat moltes vegades. El propi procés autonòmic ha esdevingut un seguit de reformes, és a dir, bueno, el que diu la Constitució amb el que s'està aplicant ara mateix no té res a veure. No té res a veure, perquè és que penals, inclús aquests que es diuen això, ja havia dit moltes vegades al Parlament, aquests que es diuen constitucionalistes, ni l'han llegida ni l'haurien entesa. No són constitucionalistes, són tribunal constitucionalistes. Perquè el que defensen és la interpretació que han fet els guardans del Sant Grial, que li fan dir a la Constitució una cosa que no deia. Perquè la Constitució veritablement és molt indefinida en matèria, sí, sí, d'articulació territorial. Hi ha una part sobre la que no es va preguntar, que és tot el tema de monarquia. Suárez ja va reconèixer, no lo preguntamos porque sabíamos que lo perdíamos. Sí, sí, però fora d'aquestes coses, la Constitució espanyola està prou bé. Sí, en matèria de drets i llibertats, és de les després fan la interpretació que fan, però sobre el paper és de les constitucions més avançades que hi ha al dret internacional. Per tant, el problema no és de la Constitució, tot i que hi ha alguns aspectes que no ens agraden. El problema és de la interpretació i aplicació que s'està fent de la Constitució. I per tant, tornem a això, que el problema no és de llei, sinó que és de poder. Aquí hi ha un magistrat d'instrucció que quan aplica la Constitució aplica la presumpció d'innocència. No? L'alt tribunal, quan aplica la Constitució, aplica la presumpció de culpabilitat. Quan el procés té una persona molt determinada que és independentista. No? Que és la diferència. Sí, no? S'ha dit que s'aplica el codi postal en un lloc del codi penal, però fixeu-vos, hi ha dos sentències absolutament contradictòries sobre els mateixos fets. Una és la sentència del Tribunal Suprem al procés i l'altra és la sentència Trapero. La participació dels subjectes és diferent. Uns formaven part del govern o lideraven Òmnium i l'Assemblea, els altres eren els comandaments polítics i operatius policials. Però els fets són els mateixos. I la interpretació que fan els fets el Tribunal Suprem i l'Audiència Nacional absolutament dispar. Amb els raonaments de la sentència de l'Audiència Nacional haurien absolt a tots els condemnats del procés i amb els raonaments del Suprem haurien condemnat a tota la cúpula policial. Però és que si anem fins a tot a la sentència del Trapero, la sentència del Trapero es guanya per 2-1, perquè a més vam tenir la sort que va haver-hi un ball de... vam tenir sort amb la composició del tercer membre del tribunal. Sabíem que el ponent era el Ramon Sáez, que és... bueno, no era el ponent, era el que va acabar marcant la línia que ara està al Constitucional,
que és un jurista garantista que respecta la presumpció d'innocència, i el que va per allà un vot particular de la querida Concha, de la Concepción Espejel, que després la premien anant al, al Tribunal Suprem. Hi ha un vot partit tot en majúscula, a més, per escriure 400 pàgines en majúscules està molt emprenyat, perquè allò, quan t'envien allò, per què arribes tan tard? Vull dir, hòstia, doncs 400 pàgines en majúscula has d'estar molt, molt emprenyat. Doncs els mateixos fets, i aquí eren 2-1, si el tercer magistrat, en comptes de ser d'un, arriba a ser l'altre, la sentència hauria estat contrària. I per tant, que al final el problema no és tant de constitucions ni de lleis, sinó de la interpretació que es fa, perquè la mateixa Constitució, les mateixes lleis, tenim una llei d'enjudiciament criminal del final del segle XIX que és de les més garantistes d'Europa. Per tant, el problema no és de lleis, i aquesta llei permet que hi hagin jutges que respectin la presumpció d'innocència, que plantegin qüestions prejudicials a Luxemburg quan s'intenta fer una interpretació esbiaixada, i altres tribunals que aplicant exactament la mateixa llei d'enjudiciament criminal, el mateix codi penal, fan una interpretació absolutament diferent. Sí, sí, sí. Sí, sí, això és així. Sí, sí, sí. M'ha impressionat això de les majúscules. Eh? Sí, sí, 400 o 500 pàgines en majúscules. Sí, sí. Saps que de vegades, avui si arribem tard, rebràs ara un WhatsApp en majúscules. Sí, exacte. Doncs, Sí, què? Exacte. No, no, però vull dir, si estàs molt emprenyat, jo ara m'he fet desactivar la tecla majúscula de l'ordinador, perquè de vegades em queda travada i segueixo escrivint, i llavors com m'adono, ja, és que si surt un mail en majúscula sembla que estiguis emprenyat, és com cridar, no? Sí, imagina't, fer 400 o cap a 500 pàgines, més de 400... en majúscules. No l'he llegit exactament. I signes, molts signes d'admiració després d'algunes frases, no? Hòstia. No ho he llegit, segur que és de conya. Va. Més qüestions o tanquem l'acte? Tanquem l'acte, Jaume? Sí? Tu tanques l'acte, no? Sí, tanquem l'acte. Doncs escolteu, moltíssimes gràcies per venir, ha estat un plaer. I res, si voleu que signem algun llibre, ens teniu aquí a la vostra disposició.